Avui som a Corçà, al Baix Empordà, al Fer Rural, i anem a qüestionar-nos si a l'economia social i solidària hi ha diversitat d'orígens. Quantes persones de diferents orígens hi ha en el projecte? 0. Actualment som 2 persones d'un origen similar. Bueno, és que ho vam començar 2 persones i som parella. Bueno, trabajo solo y soy argentino, así que el 100% de los trabajadores de esta empresa es extranjero. De origen, uno de Madrid, que soy yo, y mi compañera de Cataluña. Creus que hi ha diversitat d'orígens en aquest tipus d'espais de l'economia social i solidària? La sensació és que hi ha poca diversitat. Penso que no. Que penso que hi ha poca inclusió en aquest tema, no? No senten que puguin sentir-se part. Totalmente, nada más que tienes que ver el FES rural, casi todos somos de la península ibérica. No, a mi em sembla que no, que encara és un espai que interpel·la a un públic molt similar. De moment és bastant homogeni. Sí, o sigui, l'economia solidària hi és, per defecte, perquè a més és una de les coses que es promouen, que es treballen i de les que es té molta consciència. Potser avui aquí doncs, no n'hi ha tanta. Per aquí has percebut molta diversitat? Sí. Hoy he visto gente de distintos lados. Hay un uruguayo por ahí, por ejemplo. Y no sé, no, ninguno más. Ostres, doncs ara mateix... Sí, potser n'hi ha més pocs del que estaria bé haver-hi, no? Creus que l'economia social i solidària també és racista, no? Com la resta de la societat, al final, i que no se'n salva? Jo crec que sí, que és racista, que és classista, que és masclista, que el discurs, com deia, és com poc divers. Sí, a mi m'agradaria que hi hagués potser més escolta, no?